fas aquí? Que no puc veure el vestit. Òscar, jo així no em caso. Com? Que jo no puc, no puc llegir això. Certa, Fidel, molt bé. Això de la riquesa i la pobresa, d'acord. Però això de tots els dies de la resta de la meva vida... No. No. Com a molt, 12 mesos. Un any només. És el màxim que et puc oferir. Aconsegueix una rendibilitat de forma indefinida. Repetim, indefinida. Ara, amb un 2% TAE. Compte online Sabadell, el compte corrent menys corrent. Fes-te client a bancsabadell.com.